Sí, coincideix una mica amb els mateixos partits que l'anada, és a dir, repetim dinàmica de l'anada sense comptar partit contra Huesca, però al final les dinàmiques són importantíssimes a dins d'un equip. L'altre dia justament ho parlàvem amb la plantilla, arribem en un bon moment per anar-nos a un camp complicadíssim i molt conscients de que tenim a davant un rival que a l'anada crec que és el primer rival que ens treu els colors i que a més ens demostra que era un molt bon rival amb aquella segona part que ens va fer. Així que sí, molt contentes amb la dinàmica que portem, però sabent que és dificilíssim mantenir les dinàmiques i que ara el que volem és intentar allargar-la un partit més. Segueix sent un rival molt ràpid que domina les transicions amb un nivell tècnic altíssim, segurament en el top 2 de la categoria. Són jugadores moltes en dinàmica de primer equip, moltes en selecció espanyola, sub-19, sub-23. Al final són equips que saps que tenen molt bon tracte de pilota i a més és una Real Societat que ha anat madurant amb les jornades i ja no juga tant com abans, ara domina els dos registres, atreu en curt per després llançar en llarg, per atacar espais de la nostra defensa. Estic segura que serà un partit d'estar concentradíssimes. Tenen un molt bon entrenador i jo crec que ell també ens haurà vist bastant, així que m'espero un rival que no es farà petit. De fet, és un rival que no ha perdut a casa seva, és un rival que ha encaixat, diria que 5 gols a casa seva en tota la temporada. Això et demostra jo diria el nivell de dificultat al que ens enfrontem dissabte. Anem amb molt respecte, anem jo crec que amb el record d'aquella segona volta, que és la primera vegada que ens veiem molt superades i sobretot davant d'un rival que és molt pràctic, que molt ràpid acaba jugades, que en 2 o 3 trenades de passades es planta àrea contrària i nosaltres venim d'una exigència de partits molt alta i que demà hem de mostrar una altra vegada la nostra millor versió i màxim nivell. Jo crec que és una lliga que des de la primera jornada ens va deixar veure que hauria 4 o 5 rivals que estaríem a la part alta i no només això, sinó que cometríem errors tots, però que en cometríem pocs i que arribaríem al febrer com hem arribat, que és ajustadíssima tota la part alta, igual que la part baixa. Diria que està tot molt concentrat. Al final penso que terceres, segones, quartes o primeres la pressió és la mateixa cada setmana. La pressió de no perdre, la pressió de que no marxin rivals, la pressió de fer millors resultats que els equips amb els que t'estàs jugant coses. Jo no hi crec gaire amb les pressions, o sigui, crec que la pressió se la posa un a un mateix. Nosaltres la tenim des del primer dia, des que vam ser ambicioses marcant-nos objectius, però el que tenim per davant ara és un repte d'anar a una ciutat esportiva xulíssima, davant d'un equip amb un nivell tècnic altíssim i mostrar que realment estem en una dinàmica i que realment som ambicioses i que arribem a un objectiu clar. Per mi cada partit no decideix res, però al mateix temps es decideixen moltes coses. Ja vaig dir fa molt de temps que aquesta lliga seria de l'equip més regular i el que hem d'intentar nosaltres és mantenir aquest nivell que hem mostrat les darreres 3 setmanes.